pròxim rival del Joventut en Lliga ACB és el Surne Bilbao. Com a locals porten un balanç de 7 victòries i 4 derrotes, però porten 2 derrotes consecutives. Venen en un gran estat de forma després de l'espectacular remuntada en competició europea i l'equip de Ponsarnau sortirà a totes, estant en una delicada posició. El Joventut, per la seva part, ha guanyat 3 de les darreres 4 visites a Miribilla, 2 de forma consecutiva. Per tant, és un pavelló que se li dona prou bé. Els punts forts del conjunt de Ponsarnau és el rebot, tant defensiu com ofensiu, sobretot l'ofensiu. El carreguen molt bé, el tanquen molt bé, i és un equip que aprofita segones oportunitats. No permeten que els rivals juguin prou, que no tinguin masses assistències i que no tinguin un joc fluid. I també són bons triplistes, tenen jugadors que poden encadenar 2-3 triples de manera consecutiva i trencar el partit. Per contra, en aquesta part, és un equip que no és gaire anotador, li costa molt ficar punts i, a més, a vegades, les rotacions no són prou àmplies. Jugadors que no acaben de donar la talla en atac acaben condicionant el partit. Les claus per part de la penya hauran de ser contrarrestar el joc interior, i Lianson i Kilia Jones són pivots alts i grans, sobretot aporten en defensa i Jones en atac, però la penya té uns recursos més amplis. Rusic, Cook, Brosianski i Tomic han de ser suficients per contrarrestar aquest potencial de l'equip de Ponsarnau. El conjunt de Carles Duran té millor joc exterior i l'ha de saber explotar, sobretot els triples des de les cantonades i les portes enrere. Jugar amb els alers, cosa que no es va notar massa, contra París ha de ser una clau també. Crac i Busquets poden tenir superioritat contra qualsevol dels rivals que tenen de Bilbao. Carles Duran torna a una de les seves cases. Ell va ser entrenador a Bilbao. I a Miribilla, com dic, ha guanyat 3 dels darrers 4 partits. I una victòria per part del Joventut seria per recuperar els ànims. Hi ha millor equip, està millor estructurat i simplement ha de demostrar que el de París ja està passat.